Si passegem pel carrer Princesa, pel fossar de les Moreres o per la plaça del Duc de Medinaceli, no només estarem fent una de les rutes turístiques més emblemàtiques de Barcelona, sinó que recorrerem algunes de les localitzacions de la pel·lícula Todo sobre mi madre. I és que Barcelona, des dels inicis del cinema, ha estat una de les ciutats preferides per directors de tot el món per venir a rodar les seves pel·lícules. Eugeni Ossàcar ha recollit els racons de la Barcelona més cinematogràfica en el llibre guia Barcelona, una ciutat de pel·lícula, on ens convida a conèixer-la des d'un punt de vista diferent. El Palau Nacional, avui en dia, seu del Museu Nacional de Catalunya, i entre les diverses o moltes pel·lícules que s'han rodat, probablement la més significativa o la més mediàtica, aquí es va rodar doncs, una escena de la pel·lícula Vicky Cristina Barcelona a l'any 2007. I aprofiten doncs, per ensenyar-nos doncs, tota aquesta esplanada i també diverses vistes magnífiques de la ciutat. Molts d'aquests espais, diguem, molt cinematogràfics, coincideixen amb espais que també són molt turístics. Fins a cert punt és lògic, és a dir, si pensem en moltes de les pel·lícules que fan directors i produccions internacionals, lo lògic és que al no conèixer excessivament Barcelona, tot i que es recolzen amb localitzadors i gent d'aquí a la ciutat, acaben utilitzant molts dels espais habituals. Montjuïc, la Rambla, el Parc Güell o la Sagrada Família són escenaris habituals en pel·lícules tant de factura nacional com internacional. Tot i així, la guia no oblida altres espais no tan coneguts, ni tampoc la Barcelona amagada en pel·lícules que ens traslladen a llocs i èpoques llunyans. I precisament aquí al Poble Espanyol, en concret a la plaça Major del Poble Espanyol, que la tenim just aquí darrere, la podem veure una mica, es va rodar segurament una de les escenes més espectaculars que s'ha rodat mai a Barcelona. No l'acabarem d'explicar per si algú encara ha vist la pel·lícula, però és una escena que succeeix al final de la pel·lícula, en la qual, només per fer-nos una idea, va estar tancada per poder rodar durant una setmana, amb el que això representa a nivell d'infraestructura, costos i demés, i es van utilitzar pràcticament 800 figurants per rodar aquesta escena. I és que les moltes cares de Barcelona fan que sigui una ciutat amb múltiples possibilitats a nivell de rodatges. És una ciutat molt polièdrica, permet rodar tot tipus de pel·lícules, i és una ciutat amb moltíssimes possibilitats, és a dir, un casc antic molt ben conservat, té platges, té molta llum diària, té jardins, té miradors, té tota una sèrie d'edificis del modernisme, en fi, té tota una suma d'elements que ho fan molt atractiu per poder rodar tot tipus de pel·lícules. A través de 20 rutes estructurades, aquesta guia us convida a visitar 200 localitzacions de cine, que us faran descobrir fins i tot la Barcelona més terrorífica, amagada en el famós edifici de Rambla Catalunya, on van néixer els infectats de Rec.